El vermut Olave Reserva del Celler Sort del Castell de Reus és el millor vermut de Catalunya d'aquest 2020. La Masia Freixa ha acollit aquest dijous el lliurament dels Premis Binari, organitzats per la revista Badaví i el diari digital Montterrassa. És la sisena edició del certamen i la segona que celebra Terrassa, definida l'any passat com la capital del vermut. El Premi Gran Binari se l'endú el més ben puntuat de totes les categories. L'Olave Reserva ha estat el guanyador en la categoria dels vermuts reserva. Els binaris d'or de les altres categories han estat per Casa Mariol Blanc en el cas dels blancs, Mirra by Pedro & Co en els negres i Dos Déus Calent Mediterrani en nòrdic pels innovadors. Tots els premiats han rebut un sifó de la col·lecció particular de l'empresa Sant Mihaiser. El món del vermut ja portem molts anys a l'alça, és un producte molt d'aquí nostre i la veritat és que ha agafat una embranzida molt important i jo no li veig aturador, vull dir que veig que és un producte que cada vegada la gent s'està aficionant més i nosaltres diria que som un país molt de vermut en el concepte doncs, de trobar-se, anar a les places, a les terrasses i fer el vermut. Sí que tenim els vermuts blancs i negres, els més tradicionals, els que ens encanten, de la zona de Reus, a Tarragona, però estan sortint aperitius blancs molt exòtics, amb aromàtics diferents, i els vermuts d'altres estils, doncs ja trobem vermuts fins i tot aquest calent que et deia, que fins i tot es pot prendre fred, vermuts en base de vins, que volen refermar la identitat, tenim vermuts amb misteles, vermuts de pansa blanca, vermuts de garnatxa. També s'han guardonat ex aequo Sisa Blanc i Miró Gran Reserva Especial com a millors vermuts per a còctels i el vermut Falset Reserva per la millor etiqueta. El Dot Restaurant, el Pac de Sant Jordi, ha estat escollit com el millor local de Terrassa per fer el vermut. En l'edició d'enguany dels Premis Binari només hi han assistit els cellers que tenien premi confirmat per garantir les mesures de seguretat. La sessió s'ha transmès en directe per via telemàtica. A la jornada de tasca es va fer el 29 de juny a la Brasa d'Ullastrell i van participar 50 vermuts.